Hola, som en Manel Ferrer i la Tatiana Rus del PIS Estudiants i us esperem cada dissabte de 10 a 12 a 7 de ràdio. Un programa fet i dirigit per a joves on repassarem l'actualitat de la setmana amb un toc d'humor i tenint sempre com a objectiu l'entreteniment. T'hi apuntes? Junts podem canviar el món.